Fomentarem el comerç local amb diverses accions incentivadores, com la creació d'un talonari jove amb descomptes en comerços del poble. Augmentarem el pressupost per a serveis socials. Farem un poble més viu i accessible per a dependents i majors. Eliminarem l'enxufisme i implantarem un sistema d'ocupació pública més just i transparent. Establirem ajudes municipals per a estudis. Comptarem amb les associacions per elaborar una programació cultural que combine tradició i modernitat. Elaborarem pressupostos participatius on els ciutadans puguen decidir directament en què es gasta un percentatge del pressupost municipal. Replantejarem el model del poble que volem amb la revisió del Pla General i la recuperació paisatgística de l'entorn de la Pobla. Prioritzarem en les subvencions aquelles activitats amb major participació i més rellevància social. Posarem en marxa un programa de lloguer social gestionat per l'Ajuntament de la Pobla. Estrena Poble. Sigues valent.